temporada més, quin balanç fas? Aquesta temporada última no ha sigut bona perquè se tenia l'objectiu de mantindre's a primera i per les circumstàncies que s'han donat pues, no han pogut. Però en 4 anys que hem estat així, que s'ha de fer el balanç ha sigut excel·lent, perquè plegarem i l'equip està en una posició en segona, s'ha fet el Camp Nou, la directiva pelea molt per això, s'ha pujat a primera, seguint campió, que crec que este club no havia sigut mai campió, sinó que el balanç general és boníssim. Un mal final perquè s'ha baixat, però no ha pogut evitar-se. I el club s'ha recolzat en l'ascens? Sí, en l'ascens sí, el club es va portar bé en l'ascens, este any ha anat un poc la cosa pitjor, no sé si per resultats, crec que no, però la directiva pues, es desgasta, igual que es desgasten els jugadors, hi ha hagut menys unió entre ells i nosaltres, però tampoc es poden reprochar res. Ells estan ahí, nosaltres juguem, i no és qüestió de tirar-se els trastos al cap. I què opines de la decisió de cobrar l'entrada als partits del primer equip? Creus que ha pogut influir en el suport de l'afició? Segur que ha pogut influir perquè la gent no està per gastar-se diners, i més i qui menys ho passem mal. I per poc que siga, el club ho va fer per bé, però està clar que la gent ha vingut menys. Està clar que se fan les coses per bé, però no ha funcionat. Tenia que mirar-ho per no tornar a fallar en això. Què destacaries de l'anterior junta i què esperes de la nova? De l'anterior junta l'únic que puc dir són coses bones, perquè ells són els que em quidaren. És que quan les coses no anaven bé m'han mantingut. És que han confiat en mi. La directiva han pujat, han fet el camp, hauran fet coses males, però jo crec que en general ho han fet molt bé. Sempre pot millorar, igual que tots. Així que bé. I la nova que entra, l'únic que puc dir és que l'he entrat i no confien en mi, però això són decisions que s'han de prendre, passa un cicle i no puc dir res encara. Conec a les persones que estan a la directiva nova i són molt bones. I te planteges tornar a vincular-te en el club d'alguna manera en el que sigui en el futur? Sí, si la directiva que entra, alguna directiva que entra, vol comptar en mi i jo crec que puc ajudar al Sollana, jo estaré així, en 10 minuts estic així, perquè sempre he estat i jo si puc ajudar en alguna cosa al Sollana, no per estar. Si ve que ajuda en alguna cosa, jo estic així segur. Quina opinió te mereix Jordi Rivera, el cap? Com a capità és el que té que ser un capità. Pensant en l'equip, que en qualsevol cosa, antes que ell, perquè ho és jugador també, i veu que a voltes ell no juga i un company que no juga protesta, i ell en més de protestar, ell va i li ho explica, a més de poder dir-li jo tampoc estic jugant i no obri la boca, uneixen tots, fa de pont amb mi a voltes, vist del camp, una meravella, i no res, bona persona, amic. I per últim, tornarem a ser de primera? Segur que en 10 anys som voltes, aprendre dels errors, tornar a pujar, tenim un camp nou, tenim bona escola,